Hola, veus, la ciutat de Lleida i tota la comarca del Segrià estaran confinades entre 10 i 15 dies com a mínim fins que es doblegui la corba de contagis. Ho ha dit el conseller d'Interior, Miquel Buch, i és que en l'última setmana hi ha hagut 448 positius i en els últims 15 dies la taxa d'incidència de Covid-19 és de 149,1 persones contagiades per cada 100.000 habitants al Segrià. Actualment hi ha 7 brots actius, el de la residència Castrillón, l'Albert Jericó, un bloc de pisos del centre històric i 4 brots detectats en empreses hortofructícoles, la majoria a les poblacions d'Aitona i Alcarràs. A banda d'aquests 7 brots, al Segrià també hi ha un altre a la Segarra. Recordem que durant aquest confinament perimetral no es pot entrar ni sortir del Segrià. Sí que es permet l'entrada i sortida per motius de força major, visitar familiars dependents o desplaçaments laborals, i cal el certificat d'autoresponsabilitat o el certificat signat per l'empresa per poder passar els controls. També es permet circular per les autovies i autopistes per travessar el Segrià quan es tracti de mobilitat de pas. Pel que fa a la mobilitat interna, els prop de 210.000 residents a la comarca poden moure's sense limitació a l'interior de la comarca, però es recomana minimitzar els desplaçaments i fer-ho dins del municipi de residència. Les trobades a l'espai públic o privat es limiten a un màxim de 10 persones i cal utilitzar la mascareta sempre al carrer i a qualsevol espai públic i privat, respectar la distància social i rentar-se les mans. No està permès visitar familiars a les residències de gent gran. Els infants poden jugar als parcs infantils, però extremant les precaucions. Durant el confinament també es permeten les activitats en general i estan garantits els subministraments de productes bàsics a les botigues i supermercats. Els transports públics funcionen, però hi haurà controls per comprovar que la mobilitat d'entrada i sortida del Segrià es fa pels motius permesos. Aquest dissabte, l'alcalde de Lleida, Miquel Puello, ha explicat que ha rebut amb tristesa, inquietud i preocupació la decisió de confinar la comarca i ha apel·lat a la corresponsabilitat i a la comprensió per doblegar la corba de contagi. L'alcalde ha anunciat que s'incrementarà el nombre de controls policials per evitar concentracions de grups de més de 10 persones, tant al carrer com als locals d'oci. El PAENCAP també ha dit que la setmana vinent repartiran mascaretes quirúrgiques a tothom que no en tingui a 2 punts de l'eix comercial. Altres de les mesures anunciades són l'ajornament de l'obertura de les piscines municipals i mantenir tancats els centres cívics i les ludoteques. També hi ha la voluntat de mantenir els mercats no sedentaris, encara que s'estudiarà una possible ampliació de distanciament entre parades. Finalment, es mantindran les estades d'estiu que tindran un màxim de 10 infants per cada monitor.